pillaré la peña tornada, ¿sabes? Porque hi ha penya que torna, no? Sí, sí, clar, perquè, nosaltres, no? Nosaltres tornarem per aquí, si sí, no, haurem de tornar així, no? Sí, sí, estem obligats, no tornem a casa. Només, ja, vale, vale. Només podem tornar per aquí. No hi ha més aquí, això és el que voleu ara jo. Vinga! Això no ho havíem vist, eh? Tu, què és això? Hola! Guata! Chaval! Què és això? Tu! Guata, Yoko! I aquí hi ha una altra estació d'ací. Sí, sí, sí. Sí que és el telesilla més loco, eh? Sí, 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 sí. Hi ha un telehuevo. Estan pujant, estan pujant, però... sí que pugen, aquells. Sí. Sí? El què? Bueno. No, jo veig els telehuevos així... El huevo però... sí, però aquell d'allà amunt no. No, aquell no, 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 està parat, està parat. Bueno, tampoc és el que... Bueno, però fem això, ja està. Mira, mira, aquí, aquí, ja, aquella és de les 3.000, però bueno, otra vez serà. Està obert, està obert, està obert, avall. Sí, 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 perquè veig gent esquiant i esquiant. Sí, sí, està obert. Jo sí, ara ja sí que veig mover-se. Sí, hi ha gent, eh, baixem. Hi ha gent, hi ha gent. Baixem a, ara baixem on estigui el huevo. I pillem el huevo. Pillem el huevo, anem allà, pugem allà, fem una foto a 3.000 metres, em baixo una pista, no, 3.450 metres.